Primer va ser Caixa Terrassa, després un NIM i ara BBVA. Un procés que culminarà aquest cap de setmana. I és que avui la imatge de l'entitat financera terrassenca desapareix. D'aquesta forma, el BBVA finalitzarà l'adquisició de la Caixa Garenca. El banc unifica així tota la xarxa d'oficines que té a Catalunya sota una mateixa marca. Bona nit. Aquesta és una de les imatges més destacades del dia. Però aquest divendres se'ns ha deixat també altres notícies. Com sempre, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. El BBVA unifica la seva xarxa a Catalunya i finalitza el procés d'absorció d'un IM que es va iniciar el 27 de juliol de 2012. Així desapareix la imatge de l'entitat d'estalvi més arrelada a la ciutat. 11 famílies s'han reallotjat del lloguer social a canvi de deixar l'edifici ocupat del carrer Pompeu Fabra, propietat de Catalunya Caixa. La plataforma d'afectats per la hipoteca hi veu una victòria que marca un precedent. La Setmana del Medi Ambient creix en activitats, col·laboradors i dies. Del 30 de maig al 12 de juny, diferents escenaris repartits per la ciutat acolliran exposicions, cinema, tallers, xerrades i visites guiades. A l'ètic i a s'enfrontaran demà a les semifinals de la Copa del Rei d'hoquei després de guanyar els seus respectius partits de quarts de final. Repassarem com ha anat la jornada de la competició masculina i també a la femenina, amb resultats molt negatius pels equips de la nostra ciutat. Al bloc d'esports també parlarem de futbol a Monterrasa, que ja planifica la propera temporada, i un Sant Cristòbal que podria apropar-se encara més a la permanència si guanya diumenge al Farners. Aquest any no es construiran nous centres de culte a Terrassa. L'Ajuntament ha suspès temporalment les llicències per fer aquest tipus d'equipaments. La intenció és revisar el POM i adaptar-lo a la normativa que regula aquests espais. L'Ajuntament suspèn les llicències tant d'activitats com d'obres per la instal·lació de nous centres de culte a Terrassa i ho fa per un període màxim d'un any. L'objectiu és iniciar els treballs per modificar el Pla d'Ordenació Urbanística Municipal per definir quines característiques han de complir la ubicació i la instal·lació de nous espais d'aquest tipus. El consistori s'acull així a una eina que preveu la normativa urbanística en casos de modificació del planejament existent. En aquests moments hi ha un ampli ventall de llocs on poden anar, però no estan definits les condicions. Si s'ha de fer un pla especial, doncs quines condicions haurà d'haver-hi doncs, en temes d'accessibilitat, en temes de mobilitat, en temes d'aforament, en temes de seguretat, en temes de, de si són accessibles o no són accessibles, doncs tot això s'ha d'acabar definint. I és el que volem treballar conjuntament i com a mesura preventiva el que fem és suspendre les llicències perquè no ens en pugui entrar una avui i l'haguéssim de donar amb la normativa actual i no tenint en compte la que volem treballar tots plegats. L'expedient corresponent a aquest tràmit s'haurà d'aprovar en el ple d'aquest mes de maig. La Comissió Informativa de Planificació Urbanística es reunirà just després per començar a treballar com han de ser aquestes implantacions, d'acord amb la legislació vigent de centres de culte que data de 2010. El grup de treball farà una anàlisi de la situació actual a la ciutat i avaluarà també el que s'ha fet en altres municipis sobre aquest tema. La voluntat és parlar amb tots els agents implicats i aconseguir el màxim consens entre les parts a l'hora que es garanteix el dret de culte. I ho veiem en començar. La marca Unim ja és història. Aquest cap de setmana, el BBVA culminarà el procés d'integració d'un Nim Bank. D'aquesta forma, es posarà punt i final a la imatge de les caixes de Terrassa, Sabadell i Manlleu. Primer va ser Caixa Terrassa, després Unim i ara BBVA desapareix la imatge de l'entitat d'estalvi més arrelada a la ciutat. De fet, la transformació de l'entramat bancari del país, les fusions i les posteriors adquisicions han acabat amb l'existència d'una entitat financera que havia esdevingut part de la identitat de la ciutat. Culmina així el procés d'adquisició d'un imbanc per part del Banco Bilbao Vizcay Argentària que es va iniciar el 27 de juliol de 2012. Des d'avui, durant tot aquest cap de setmana, el BBVA fa el procés d'unificació de la seva xarxa d'oficines a Catalunya sota una mateixa marca i també la integració de la plataforma informàtica. Per aquest motiu, les fins ara oficines d'UNIM no han pogut donar servei aquest divendres. En aquest context de fusió per absorció entre BBVA i UNIM, els titulars de participacions preferents i obligacions subordinades perpètues d'UNIM tornaran a cobrar la remuneració. Després de la finalització del procés integrador, el grup BBVA a Catalunya comptarà amb una única xarxa de 843 oficines que donaran servei a més de 2 milions de clients. D'altra banda, i com a conseqüència de tots aquests canvis, Unim Caixa es transforma en Fundació Especial Antigues Caixes Catalanes de Manlleu, Sabadell i Terrassa. D'aquesta manera es respecta el caràcter territorial de les caixes d'estalvi originals i es creen tres fundacions territorials que realitzaran la seva obra social en el seu espai d'origen. El BBVA mantindrà la seva col·laboració amb aquesta tasca mitjançant un conveni signat a l'octubre de 2012 i una victòria en la lluita pel dret a l'habitatge. Així ha qualificat la plataforma d'afectats per la hipoteca al reallotjament de les famílies que ocupaven un edifici buit propietat de Catalunya Caixa Terrassa. Ara s'ha aconseguit que l'entitat els faciliti un lloguer social durant 5 anys de victòria que suposa un precedent molt important en la lluita per a fer efectiu el dret a l'habitatge. Així ha definit la plataforma d'afectats per la hipoteca el fet que 11 famílies de Terrassa han estat reallotjades després d'ocupar en el darrer any i mig un bloc d'habitatges del carrer Pompeu Fabra, al barri de Sant Pere Nord. I això ha estat possible després d'unes llargues negociacions que, segons la plataforma, han obligat Catalunya Caixa, propietari dels pisos, a reallotjar les 11 famílies afectades en règim de lloguer social per 5 anys en altres habitatges. Dit en altres paraules, aquestes 11 famílies han abandonat voluntàriament l'edifici del carrer Pompeu Fabra per anar a viure en altres pisos, també propietat de Catalunya Caixa, pagant un lloguer de 150 euros mensuals. Això és un precedent eh, molt important doncs, perquè és el primer cop que després d'una ocupació un banc cedeix i, i, i aconseguim lloguers socials. Per tant, és un precedent importantíssim pels vuit blocs doncs, que té la PA a Catalunya i és un precedent molt important, sobretot, pensem nosaltres, per als milers de famílies que en silenci s'estan veient obligades a donar una patada a una porta per cobrir el seu dret a l'habitatge, no? perquè el que no fa el govern, el que no volen fer els bancs, doncs, ho està aconseguint la PA. L'Anna Valderrama és una de les famílies que s'ha beneficiat de l'acord entre la Plataforma i Catalunya Caixa. Ella i el seu marit, sense treball, cobren una renda mínima d'inserció de 640 euros mensuals. Malgrat estar contenta per poder ara pagar un lloguer social, Social, no amaga el malestar que su saber que ahora vivirá en un pis que estaba buit para que abans vivía una otra familia que ser nunada porque claro es gente como nosotros que no hemos visto en esa misma situación y claro ahora meternos en el piso de otra familia que lo ha pasado igual pues claro te da un poco de, de reparo pero bueno que esto ha servido de ocupar el bloque este para muchas familias más que vengan detrás y que si hace falta se volvería a ocupar otro bloque para las próximas familias. L'entitat bancària ha retirat les demandes penals que havia interposat contra les 11 famílies. Ara l'edifici del carrer Pompeu Fabra s'ha quedat buit, però amb vigilància interior per tal d'evitar que torni a ser ocupat. Canviem de tema perquè aquesta tarda ha obert les portes Vallès Motor, una mostra dedicada al vehicle d'ocasió. El recinte firal de Terrassa acull 8 expositors i representants de 22 marques d'automòbils. A banda d'aquesta tarda, la fira estarà oberta tot el dissabte i diumenge des de les 11 del matí i fins a les 8 del vespre. L'entrada és gratuïta. Durant el cap de setmana, experts de l'automòbil assessoraran els visitants i presentaran també ofertes exclusives amb motiu d'aquesta mostra. El certamen arriba amb els ulls posats a millorar les vendes en un moment delicat pel sector degut a la crisi econòmica. I avui s'ha presentat una nova edició de la Setmana del Medi Ambient a Terrassa. El certamen creix en activitats i també en durada. D'aquest any, el seu programa girarà en torn a l'anella verda de la ciutat. 31 activitats gratuïtes i adreçades a tots els públics promogudes per 50 entitats, institucions, serveis i equipaments municipals conformen el programa de l'edició número 22 de la Setmana del Medi Ambient. El gran nombre d'actes, un 32% més que l'any anterior, a càrrec d'un 25% més de col·laboradors, fa necessari ampliar el calendari per poder encabir-ho tot. Així, del 30 de maig al 12 de juny, diferents escenaris repartits pel territori acolliran exposicions, cinema, tallers, xerrades o visites guiades, tot i que el gruix de les activitats i les més tradicionals se situen entre el 3 i el 9 de juny. Nou d'aquestes propostes, el 30%, tenen a veure amb l'entorn natural, el projecte de ciutat que dona nom a aquesta edició, en ella verda, Terrassa més Sostenible. Perquè d'alguna manera volem reivindicar que Terrassa no és només la zona edificada, sinó que la ciutat és un concepte global, és un ecosistema únic que necessita de l'entorn natural per viure-hi i per viure-hi en qualitat de vida. El cartell que il·lustra la convocatòria és el resultat d'un concurs escolar. Adrià Penedès, de segon d'ESO de l'Escola Tecnos, és l'autor del dibuix guanyador. Els organitzadors esperen que el programa arrossegui a uns 14.000 participants. La majoria d'ells, uns 10.000, assistiran a la festa del Medi Ambient diumenge 9 de juny d'11 a Dugues al Parc de Vallparadís. El pressupost és el mateix que el 2012, 11.000 euros. El ple municipal també es parlarà de Medi Ambient. Terrassa ratificarà la declaració de Lleida que reconeix el paper de l'educació en la transformació de la societat i s'adherirà a la xarxa de custòdia del territori. Un grup de municipis que conserven els valors naturals, culturals i paisatgístics de Catalunya. Més coses: El Partit Popular de Terrassa no està satisfet amb el projecte per dinamitzar la Rambla d'Eguegara. Segons els populars, la iniciativa avança molt lentament i per aquest motiu, han demanat a l'equip de govern mesures concretes per millorar aquest espai. El PP es queixa que el procés de dinamització de la Rambla avança molt lentament i en ocasions sembla paralitzat. El grup de treball que porta aquest tema, integrat per partits polítics, entitats i comerciants, es va crear fa tot just un any. En aquest temps, els populars es queixen que tan sols s'han reunit quatre vegades i que mai es marquen terminis per avançar posicions. El que demanem des del Partit Popular, en tot cas, és no eh, més reunions, sinó actuacions concretes en aquest sentit. Portem quasi bé un any treballant en aquest grup de, de la Rambla, en principi per millorar-la, i no podem estar permanentment convocant reunions si el que hem de, que hem de demanar en tot cas a l'equip de govern, a l'Ajuntament de Terrassa, és actuacions concretes per millorar, per prioritzar i per revitalitzar la, la nostra rambla. L'última reunió va ser el març passat quan es va presentar un esborrany de les mesures que caldria adoptar per reactivar una zona que després de les obres no ha acabat d'arrencar. Ara toca presentar al·legacions a l'esborrany. El PP vol que es redueixin els costos dels locals comercials mitjançant bonificacions fiscals. També demana que hi hagin descomptes de fins al 50% en la taxa d'ús de les terrasses. En aquest sentit, creu que s'hauria d'unificar també l'estètica i l'espai de les terrasses. Pel que fa a la circulació per la Rambla, el PP vol canvis importants. Demanen, per exemple, la circulació lliure de vehicles privats per als residents, eh, demanar espais horaris de lliure circulació per vehicles privats, millorar sobretot, és una cosa reclamada per, totes, per, bueno, per, per tots els integrants d'aquest grup de treball, millorar els accessos sobretot al pàrquing de Raval. D'altra banda, els populars demanen que no es desviïn en tanta freqüència els busos per Arquímedes i Galileu. El Partit Popular també s'ha queixat que hagi sabut per la premsa que la Generalitat ha demanat a l'Ajuntament ampliar els usos dels antics jutjats. Doncs aquestes afirmacions dels populars ja tenen resposta. L'equip de govern municipal els ha recordat que van poder presentar les seves propostes sobre la Rambla d'Ègara. A més, s'ha defensat la feina feta per l'Ajuntament de Terrassa per tal d'ajudar al comerç de tota la ciutat. Nosaltres, des de la regidoria de comerç, el que fem és acompanyar en aquests moments difícils en tot allò que podem en l'àmbit de dinamització comercial en general i amb lectura de ciutat convocar la, la comissió, el grup de treball de la Rambla, perquè uns i altres, sobretot els partits polítics, Convergència i Unió i Partit Popular, que sembla ser doncs, que no acaben d'escoltar el missatge de la realitat comercial a la ciutat i es tornen a focalitzar en el tema de la Rambla, doncs aquest grup de treball de la Rambla, que ja té unes conclusions, que el que en definitiva es tracta és de treballar-les i de posar-les en marxa, doncs perquè en tot cas manifestin davant d'aquesta taula doncs, allò que en el seu moment no han manifestat. Només faig declaracions si soc regidor de comerç dient que estem estigmatitzant la Rambla de Gara i aquestes reclames de convocatòria de la comissió sempre venen de Convergència i Unió i del Partit Popular. Nosaltres estem treballant dia a dia amb els comerciants de la Rambla i de tot Terrassa. Deixem Terrassa i marxem ara fins a Vila de Cavalls. L'advocat del regidor Paco Vega ha sortit en defensa del seu client. Vega té obert un procediment per una presumpta malversació de fons públics i avui el seu advocat ha negat totes les acusacions. L'advocat del regidor de Vila de Cavalls, Paco Vega, Miguel Duran, assegura que el seu client no ha malversat fons públics. Duran demana el sobreseïment del procediment judicial iniciat arran d'una querella presentada l'any passat per l'anterior equip de govern i ho fa per dos motius. D'una banda, perquè l'estudi sobre la qualitat d'uns terrenys que va encarregar el govern de Carles Rodríguez conclouria que no estan afectats per un delicte medioambiental. Segons la querella, descontaminar aquests terrenys suposava un cost per l'Ajuntament de 2 milions d'euros. I de l'altra, i sempre segons Durant, les explicacions d'un empresari marroquí davant del jutge demostrarien que va ser coaccionat per l'anterior govern perquè acceptés uns pagaments inferiors als facturats. També hauria estat amenaçat de ser retornat al seu país si no ho feia. La setmana que ve declararà un altre empresari que, segons la querella, hauria inflat les factures al consistori per pagar-ho després en forma de comissions. Estem davant de, de, del descobriment de coses que no solament corroboren el que nosaltres ja hem sostingut en el sentit que la querella té un caire merament instrumental, sinó que, a més a més, està posant de relleu, estan posant de relleu aquestes coses uns unes determinades actuacions, eh, jo crec que bastant eh, reproxables dels querellans. Miguel Durán desvincula aquesta petició de sobreseïment amb l'entrada del seu client Paco Vega al nou govern de Viladecavalls. També ha volgut deixar clar que ha pagat la taxa prevista en les ordenances per l'ús del saló de plens a l'Ajuntament. I com cada divendres, eh, temps ara per fer un repàs a l'actualitat eh, esportiva del cap de setmana. Com sempre, ho fem de la mà del nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Bona nit, Òscar. I em sembla que amb actualitat aquesta quasi, quasi d'última últim hora, hora amb, la, amb la Copa del Rei masculina, en aquest cas ens hem assegurat de tenir un finalista terrassenc en aquesta final de la Copa sí, del Rei. Sí, sí, sí. Atlético Gara és el més important que almenys lluitaran per aquest títol eh, després de la Lliga, la Copa del Rei, que té també molt de prestigi. No ha tingut tanta sort els equips femenins de la nostra ciutat, ara ho expliquem. I és que la Copa del Rei encara té més valor aquesta edició, ja que hi ha en joc una plaça per disputar l'Eurohockey League la temporada vinent. Atleti i Gara opten el títol, però només un d'ells arribarà a la final, ja que es veuran demà les cares en les semifinals. Els de Can han superat el Club de Campo i els del Pla del Bonaire, el tenis, en la ronda de quarts. Diumenge hi haurà un representant terrassenc a la final de la Copa del Rei d'hoquei que ha començat aquest divendres a les instal·lacions del Polo. Atlètic i Club Egara s'enfrontaran aquest dissabte en semifinals, després de guanyar el Club de Campo i el tenis, respectivament, a l'eliminatòria de quarts de final. El conjunt que dirigeix Roger Pallarols ha derrotat 3 a 1 els madrilenys. Jan Malgós els dos minuts i Roger Pablo en l'últim minut de la primera part han col·locat el 2-0. La sentència ha arribat en el segon temps amb un penal estrouc transformat per Sergi Enrique. Fabian Magner ha aconseguit el gol pel Club de Campo a vuit minuts pel final. Hem eliminat un equip amb el, amb el potencial del Club de Campo, uh, tenen una plantilla espectacular, uh, però nosaltres avui ha guanyat el, el joc d'equip, no? penso que hem fet un partit, els setze jugadors que han jugat han fet un partit molt bo, molt seriós, hem tingut efectivitat quan l'hem hagut de tenir, hem sabut patir quan ha tocat. Penso que hem fet un partit de deu. Per la seva banda, l'Egara ha hagut de suar de valent, remuntant un 0-2 davant el tennis de Santander. Edi Tubau ha aconseguit en el darrer minut de la primera meitat col·locar l'1-2. En el segon temps, els ratllats han completat la reacció. Pol Amat, que vol posar punt final a la seva carrera amb un nou títol, ha fet el gol de l'empat i el 3 a 2. Rufus ha empatat pels càntabres a 5 minuts per al final, però quan semblava que el triomf es decidiria en els shootouts, Pepe Romeu, amb el temps ja complert, ha fet pujar el 4 a 3 de penal córner. Bueno, eh, hem d'intentar millorar entre tots. Avui probablement no hem tingut la intensitat que, que requereix un partit de, de Copa i ho hem, ho hem pagat. No? Està clar que hem de canviar, si no serà molt difícil. Però som conscients d'això i així ho intentarem. Atlètic i Gara, doncs, es veuran les cares demà a partir de les dues de la tarda. L'altra semifinal la disputaran Júnior i Polo. Els sancugatencs han superat l'Atlético San Sebastián per 5 a 0, mentre que els anfitrions han fet el mateix amb el Complutense per 3 a 0. La final es disputarà diumenge a la una de la tarda. En joc, una plaça per l'Eurohockey League de la temporada vinent. El guanyador tindrà bitllet per Europa. Si aquest és el Polo, l'actual campió de Lliga, la plaça l'ocuparia el Club de Campo com a subcampió. No hi ha hagut la mateixa sort pels equips de la nostra ciutat a la Copa de la Reina. Tots tres han quedat eliminats als quarts de final. L'Atlètic és qui més a prop ho ha tingut, però al final ha caigut per 2 a 3 davant el Club de Campo. En semifinals, doncs, hi haurà derbi madileny perquè el San Pablo Valdeluz ha golejat 5 a 0 la gara. Els altres dos semifinalistes són el Júnior i la Reial Societat. Les sencugatenques han derrotat les anfitriones per 2 a 1, mentre que les donostierres han guanyat el Club Deportiu Terrassa per 3 a 1. La final femenina es jugarà diumenge a les 11 del matí. Seguim, ja es coneixen les primeres quatre baixes al Terrassa. Són Miguel Ángel, Joan Roig, Jordi Vinuesa i Pugui. Així ho ha fet oficial aquesta mateixa tarda al Club Agarenc, que ja ha començat la ronda de contactes per planificar la plantilla de la propera temporada. El Terrassa Futbol Club ha començat aquesta setmana la primera ronda d'entrevistes amb la plantilla per tal de plantejar quins jugadors interessa que segueixin i quins no. Un primer sondeig, però, que estarà condicionat al pressupost del club, que serà inferior al d'aquest any, per la qual cosa les fitxes dels jugadors aniran a la baixa. Els primers en entrevistar-se han estat els defenses Fran Grima i Mario, i els davanters Carles Montoro i Pugui. El club ja ha comunicat aquests dos últims, que compten amb ells, però la seva continuïtat dependrà de l'oferta econòmica. Montoro és una peça fonamental en l'esquema de Miqui Carrillo, però la seva bona temporada no ha passat desapercebuda i té ofertes d'altres equips. Pugui ha estat intermitent durant tot l'any i en alguns moments ha rendit per sota del seu nivell, però el consideren un jugador important per la pròxima temporada. La continuïtat de Mario i Frank Grima sembla més propera, tot i que també dependrà de la proposta econòmica. Aquests quatre jugadors s'han d'afegir als que tenen contracte en vigor, els més joves de la plantilla, Juancho, Marc Vilajosana i Carles Güell. Tot sembla indicar que el club també presentarà una oferta de renovació per Javi González, Raúl Barriendós i Jordi Roca, mentre que algun juvenil com Max Mercet, que va debutar en el darrer partit, disposaria també de minuts. De fet, jugadors del juvenil farien la pretemporada amb el primer equip. Els que no continuaran són Miguel Ángel, tot i intenció del porter per renovar i Joan Roig, que ja ha comunicat que no pot seguir per motius laborals. S'afegirien d'altres com Àlex Fernández, Céspedes, Vinuesa, Alberto García o Ramon Suárez, que no gaudeixen de la confiança de l'entrenador i que han disposat de pocs minuts al llarg de la temporada. Doncs bé, com hem comentat, la reunió al Terrassa ha acabat a quarts de vuit i s'han confirmat aquestes quatre baixes que hem comentat abans, les de Pugui, Miguel Ángel, Jordi Vinuesa i Joan Roig. Per la seva banda, el Sant Cristòbal encara ha de lluitar per salvar la categoria, depèn d'ell mateix, i ho tindrà més a prop si aquest diumenge derrota el Farners, al municipal de Can Anglada. El club parroquial ha posat les entrades a dos euros perquè les graderies s'omplin per animar l'equip de Rafa Bermejo. Aquesta imatge, la dels jugadors del Sant Cristóbal celebrant la darrera victòria del vestuari, podria repetir-se aquest diumenge. Els parroquials podrien certificar la permanència a la primera catalana en aquesta penúltima jornada. Tornen a jugar a casa i reben el Farners, equip que no es juga res al quedar-se sense opcions de disputar la promoció de Sens en l'últim partit. Per continuar la categoria un any més de forma matemàtica, el conjunt de Rafa Bermejo ha de guanyar i espera que el seu rival més directe, el Sant Cugat, perdi contra el Moncada en el derbi comarcal de la jornada. Els agrencs, catorzens i els sancocatencs, ocupant la primera plaça de descens, estan separats per només un punt de la classificació. Els ballesans, que fa tres setmanes es van imposar al municipal de Can Anglada per 0 a 2, tenen un partit complicat perquè el Montcada encara té alguna opció de jugar a la promoció de descens. El Sant Cristóbal, però, haurà d'esperar unes hores per saber si assoleix o no la permanència. El seu partit comença a les 12 del migdia i el de Sant Cugat a dos quarts de 7 de la tarda. De no produir-se aquesta combinació de resultats, els terrassencs tindrien una nova oportunitat de salvar-se en l'última jornada al camp del Granollers. Per rebre el farners, Bermejo podrà comptar amb la totalitat de la plantilla després que Javier Ruiz i José Sánchez hagin complert un partit de sanció. El club parroquial espera que el municipal de Can Anglada presenti diumenge una gran imatge. Per aquesta raó, ha posat el preu de les entrades a dos euros. No deixem el futbol. Fa tres setmanes els informàvem de l'ascens a la divisió d'honor de l'equip juvenil de la Unió java Terrassa. Doncs bé, plantilla, cos tècnic i junta directiva del Club Agarenc, encapçalat pel seu president, Carles Mota, han tingut aquesta tarda el seu reconeixement institucional. L'alcalde Jordi Ballar, el regidor d'Esports Alfredo Vega, així com representants dels grups municipals, han ofert una recepció als campions al Saló de Plens. Ballar ha felicitat els jugadors per la tasca realitzada i el fet de posar el nom de Terrassa a la màxima categoria del futbol juvenil. El Java, que encara no acaba la temporada, ja que demà a partir de les 6 de la tarda jugarà el darrer partit de la Lliga Nacional a les seves instal·lacions. Serà contra l'Europa, l'altre equip que ha pujat de categoria. Doncs felicitats per al Javac, que com diem, acaba demà la temporada Oscar, i ja de cara preparar la propera que Barça, Espanyol, Cornellà, els millors d'equips catalans i també de les Illes Balears, que també s'enfrontaran, segurament. Passaran per aquí Passaran per Terrassa. Passaran per aquí pel, pel sí, sí, Can en Molt bé, doncs tot això ho explicarem la temporada que ve, però dilluns sí. explicarem el desenllaç de la Copa del Rei, també si hi ha més novetats pel que fa al Terrassa i al Sant Cristóbal. Al Sant Cristóbal estarem molt pendents, sí, sí. Molt bé, Joan, doncs moltíssimes gràcies, bona nit i bon cap de setmana. Igualment. Que vagi bé. Adéu. La companyia de dansa Lisanga ha actuat aquest dijous a Campalet. Aquest grup alemany està format per persones més grans de 50 anys i són a Terrassa gràcies a un intercanvi amb la gent gran de Campalet. La companyia de dansa alemanya Lissanga, formada per persones més grans de 50 anys, ha actuat al centre cívic Alcalde Morera fruit d'un intercanvi amb la gent gran de Campalet. Dirigida per Lena Stromeyer, 11 persones grans han interpretat un llarg bolero de rebel amb una coreografia de dansa contemporània. El treball dels de Berlín ha aixecat l'admiració i aplaudiments dels avis de Campalet que justament aquest dijous celebraven una sessió de balls de saló. Un dels objectius de la dansa a la tercera edat és activar la mobilitat i demostrar que els anys no són un obstacle. Que és la teràpia i és la gimnàstica més completa que assisteix. Vull dir, amb el ball eh, desconnectes, estàs sentint música, estàs... Eh tenint un intercanvi amb les persones de la sala. L'Issanca tornarà a actuar dissabte a la parròquia de la Santa Creu. La companyia va néixer el 2006 com un projecte solidari per a persones de totes les edats, orígens i procedències. El 2008 es va crear un cos de dansa de gent més gran de 50 anys que ara viatja per tot el món per establir, a partir de l'exemple, una major igualtat, tolerància i acceptació de la diversitat. Doncs som ja a punt d'acabar. I avui ho farem amb la veu de Lídia Pujol. La cantant ha actuat aquest dijous a l'església de Santa Maria de Terrassa. El concert formava part del curs sobre els càters organitzat per Òmnium Cultural. D'aquesta forma arribem al final. Serà fins dilluns a la mateixa hora. Recordin que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. A més, ens poden seguir a les xarxes socials Twitter i Facebook. Que passin una bona nit i un millor cap de setmana i ha abandonat. Dona i infants, tots han fugit. Les rodes giren, els dies passen i ara ningú no s'està amb mi.